Al món hi ha més de 40.000 varietats d'arròs. Nosaltres avui ens quedarem amb una d'elles i la cuinarem com ho fan al seu lloc d'origen. Fem un arròs basmati a l'estil tailandès. Començarem amb el pollastre. Aquí tinc contracuixa de pollastre, que ja està desossada, ja està talladeta a tires, fixeu-se quina mida han fet. Això és molt típic de les cuines, de la cuina asiàtica en general, el fet de tallar-ho tot ben petit perquè quan tu t'arribi al plat a taula no necessitis ganivets. És a dir, ja saps que la majoria de gent menja amb palets xinesos, però és molt curiós perquè, per exemple, els japonesos a la cuina tenen ganivets superpro, superxulos i magnífics i tots ben esmolats. I ja sabeu la cultura dels ganivets a Japó, que és perfecta. Però és veritat que a la taula no en veus cap de ganivet, ni un. Això és un tema molt curiós i és veritat que la majoria de vegades que fem plats asiàtics doncs tot va ben talladet. Això accelera les coccions i també facilita l'hora de menjar a taula. Això ho marinarem amb una mica de soja. Podem posar, si voleu calcular-ho exactament, podem posar una cullerada. I també li posarem sucre. Farem servir sucre panela, una altra cullerada. I això ja ho comencem a donar-li personalitat al pollastre, d'esta manera. Què aconseguim amb el sucre i la soja, que al final és una càrrega de sal important? Aconseguim salar, evidentment, donar-li este contrapunt dolç, també, i a més, aconseguim que la carn, d'alguna manera, comenci a curar-se una mica, és a dir, que comenci a deixar que la carn se fa una miqueta més tendra, després és més agradable a l'hora de menjar, perd una mica d'aigua, també, llavors tenim esta textura, com si fos una mena de maduració express, no? Una cosa així. Llavors, el que sí que farem serà deixar-ho tapat i ho deixarem aquí a temperatura ambient mentre fem la resta de la recepta. Farem servir un arròs, en este cas és la varietat basmati, que ens anirà molt bé, és una varietat d'arròs llarga, molt aromàtica també, que ens anirà molt bé per a la recepta d'avui. Però és veritat que d'arrossos n'hi ha de molts tipus. En este cas necessitaré 300 grams, que ja els puc pesar. I us comentava, arrossos n'hi ha un munt. Si aquesta recepta la volguéssim fer, per exemple, en un arròs de gra rodó, doncs la veritat és que no seria el mateix, que ens quedaria bastant diferent. Tinc l'aigua bullint, 300 grams, a bullir. I ara, aquest arròs, el sexta varietat en concret, només haurà de coure 12 minuts, que el deixarem aquí, a foc fort, 12 minutets, i ja el tindrem. Llarg o rodó? Aquestes són les dues grans famílies d'arrossos que trobem a casa nostra. El rodó està més estès a Europa i per això en tenim més receptes. D'aquest rodó en diem bomba, perquè es bomba del verb bombar, és a dir, que s'infla i absorbeix molta aigua. Per això és un arròs ideal per paelles, arrossos i cassoles. Aquest és el cendre, que és una varietat valenciana. Per a d'altres plats també podem fer servir l'arròs integral. En aquest cas li han tret la clova exterior, que no és comestible, però han deixat-la interior. És un arròs que ens costarà una mica més de coure. Dins de la família dels llargs trobem el basmati, que és molt típic de l'Àsia. I, de fet, basmati, en sànscrit, vol dir aromàtic. I quan ho cuineu, descobrireu per què n'hi diuen així. Una vegada s'ha cuit l'arròs, lo passem per un colador per treure tota l'aigua, tot l'excés d'aigua, i el reservem un momentet. Tonight the stars are shining.
Preparem l'olla al foc. Aquí tinc dos grans d'all pelats. Els tallarem a brunesa. Paella calenta, bon raig d'oli. I anem a fer ballar els allets. Ja sabeu que els alls han de ballar, però no s'han de cremar. Això és molt important. I l'all se crema molt i molt ràpid. Per tant, quan ja el veu que està ballant, veu que es meneja. Ara sí, incorporem el pollastre. Mentre se salta el pollastre, que trigarà uns 2 minutets, anem tallant la ceba. Això és una ceba tendra i tenim aquí les dues parts comestibles de la ceba. La part blanca i la part verda, molt important. Per una banda, a la part blanca farem una brunesa i a la part verda el que farem serà tallar rodelles finetes per a l'emplatat. Ja puc anar tallant-les ben fines. I això ho reservaré per a l'emplatat. Incorporem la ceba. I en aquesta ceba el que volem fer és treure-li la fortó donant-li una mica de cocció, però tampoc volem que es cogui molt. Tampoc busquem una ceba supercuita. Busquem una ceba que sigui crocant, que sigui cruixent, que conservi el seu gust a ceba, però sí que perdi una miqueta la fortó i que absorbeixi una miqueta tot el sabor del saltat. I ara ve aquí l'ingredient que ens ajudarà una miqueta a entendre una altra de les característiques de la cuina asiàtica. Nosaltres és veritat que sempre que cuinem busquem sabors potser una mica més lineals, no? Una cosa que sigui més... potser... No sé com expressar-ho molt bé, però sí que és veritat que la nostra cuina és més pacífica quan parlem de gustos, però quan parlem de plats asiàtics sempre hi ha una combinació de sabors una mica, que per a nosaltres resulta una mica estranya, no? Per exemple, aquí trobarem dolç, trobarem salat, trobarem aquell punt picant, també moltes vegades el trobem barrejat, trobem amargs, no? Punts així més amargants. Llavors, aquí és quan entren en joc la pinya, per exemple, o moltes vegades la llet de coco, juguen una mica amb tot això, no? Llavors, farem daus, que no siguin ni molt grans ni molt petits, farem una cosa així, i ho incorporarem al nostre saltat. La pinya el que ens aportarà també serà una acidesa molt xula, no?, al plat, que és el que es diu, que al final serà un... El paladar és com un boom, no? És molt expressiu. Incorporem. I també deixem que salti uns 2 minutets. I ara, mentre això es va coent,
per les gambes que estan a la nevera. Tinc gambes. Ja els he tret l'intestí, s'ha pelat. I simplement les deixo un momentet aquí i després les saltarem. Aquí encara li hem d'incorporar una cosa que també és molt asiàtica, que són les espècies. Nosaltres farem servir un curri amb pols, molt, molt senzill, molt clàssic, que el trobem a tot arreu, però si anem al món asiàtic trobem molts tipus de curris, perquè al final un curri és una barreja de coses, no? Una barreja d'espècies en aquest cas. Normalment quan anem cap a Índia o cap a Tailàndia trobem curris que són més humits perquè es fan ingredients frescos. En aquest cas lo tenim sec i això és una barreja de comí, cúrcuma, porta coriandre i moltíssimes altres coses, no? Llavors, li posarem les panses, el curri i una miqueta de pebre. Integrem. Un reget d'aigua. I ara les nostres gambes, que entren en joc. Saltem 20 segons i ja podem incorporar l'arròs. Quan ja s'ha incorporat, podem tastar i veure si li falta una mica de soja, que pot ser. Rectifiquem amb unes gotetes de soja. Quina oloreta puja, eh? Vale, reservo un momentet i anem a incorporar-li encara més textures al plat. Li posarem cacauets, que els tallem una miqueta en el ganivet. Epa! Posem una mica de cacauet. La part verda que havíem tallat de la ceba també la incorporarem. Això és aquell punt refrescant final que ajuda, no, a que tota la barreja tingui aquell punt més aromàtic, no, al final, i també més fresc. Un punt cruixent també. I li posarem unes floretes que tinc aquí de coriandre que són super maques. I també serà una explosió de sabor.
molt asiàtica, també. I si volem, petits brots de coriandre. I ara ja ho podem tastar. És una recepta ràpida, senzilla i molt potent a nivell de sabor. Uau! Violeta de romer.